La Posidònia és exclusiva de la mar Mediterrània i té una importància fonamental en l'ecosistema. Viva és el pulmó de la nostra mar i morta protegeix les platges de l'erosió. Amb el decret 25/2018 protegim la Posidònia. Ara, però, cal aprendre a respectar-la i a cuidar-la. Reivindica-la com una part essencial de la nostra forma de vida.